Gracias, señor presidente. Bebés robados, bebés segrestats, xiquets perduts, adopcions irregulars. On està la meva mare? On està el meu fill? On està la meva filla? Qui és la meva mare biològica? Qui són els meus pares? Què vas arribar a fer per criar-me? Preguntes que se fa molta gent que necessiten resposta. I des de Compromís volem ajudar a trobar aquestes respostes. Com? Doncs posant per fi l'administració pública autonòmica al servei de les víctimes, dels familiars que cerquen els seus sers estimats i al servei dels sers estimats que cerquen a les seues famílies biològiques. El primer pas és comptar amb ells a través d'aquesta comissió interdepartamental que ja va ser creada, formant part amb veu i vot del grup de treball com a membres nats, no convidats de pedra. El segon és ajudar-los a accedir a la documentació que necessiten. I això solament és possible si l'administració pública es fica realment al seu servei. Per això han de saber també a qui dirigir-se. D'ahir la proposta de designar a un responsable de cada conselleria que els guie i ajude en la labor de recerca per a que doni els seus fruits. Volem que quan els casos arriben a la Fiscalia compten amb el major suport probatori possible i que no passi com fins ara, que la majoria acaben en l'arxiu. Volem que aquells que es busquen es troben, compartir llàgrimes d'alegria i emoció. Volem també que aquells que van formar part d'aquesta trama de tràfic de persones paguen les seues conseqüències jurídiques del que van fer, posant fi a la impunitat actual. Pot ser el fill o filla d'alguna d'aquestes persones sí que va morir, però avui ja no ho saben, dubten, tenen dret a saber-ho. Des que en 2010 es va descobrir aquesta trama, l'abast de la qual és desconegut, les xifres oscil·len en els 3.000, 6.000, 200.000. Hem viscut moments d'emoció gràcies als retrobaments i moments de frustració davant la falta de col·laboració de persones o entitats, com és el cas de l'Església Catòlica. Alguns ni tan sols avui expliquen tot el que saben. Oblit, impunitat, prescripcions contra el criteri jurídic de la Fiscalia. Però no hi ha que oblidar. Cal ajudar a les potencials víctimes d'una trama de tràfic il·legal de persones que s'aprofitava dels humils per a negociar a costa de precisament d'aquesta humilitat i d'aquesta indefensió. Lamentablement ja s'ha perdut molt de temps i és irrecuperable. Per això urgeix posar-se a la feina i posar a l'administració pública al servei de les persones que necessiten aquesta ajuda per a poder mirar als ulls al seu germà o germana, a la seva mare, a la seva filla o al seu pare. La Fiscalia es compromet a reobrir els centenars de casos arxivats si s'aporten elements probatoris. Pues bé, això és el que tenim que fer. La tasca és difícil, però amb la implicació directa de l'administració pública serà molt més fàcil. Per això presentem aquesta iniciativa, perquè n'hi hagi un abans i un després en la tasca de recerca. Perquè abans, on hi havia una porta tancada, un camí vetat, que ara n'hi hagi un camí per recórrer cap a la veritat del succeït i el retrobament. D'ahir la importància de crear aquest grup de treball que recolze activament l'esclaritat d'aquesta veritat en tot el relacionat amb aquestes desaparicions, que assegure les investigacions i l'accés a la documentació. Es tracta d'adoptar un compromís ferm amb els familiars, amb els afectats. Atendre i implicar a les associacions és la nostra obligació com a institució que està disposada a ajudar els ciutadans i ciutadanes. Velar pels seus interessos és ja un acte de justícia, protegir a les víctimes, el nostre deure. Dia un dels testimonis anònims. No són tants com diu la televisió, llevàvem de mitjana un xiquet al mes en cada hospital, procuràvem que anara a famílies diferents, encara que a voltes la necessitat del negoci era tal que havien de llevar-li varis a una mateixa família, però mai més de dues. Portàvem llistes de a qui se li llevava i a qui es lliurava. Bé, què tenim? Cementeris amb tombes buides, hospitals com a lloc de perpetració de delictes
de segrest, registre civil amb dades falsejades, casa cuna, residències, llocs on pot haver-hi proves esperant que algú s'acosti a conèixer la veritat. Què va ocórrer? Qui es va aprofitar d'aixes mares biològiques de classes humils indefenses, pecadores als ulls de qui suposadament els ajudava i després els traïa, els enganyaven per a furtar-los als xiquets? No podem mirar cap a un altre costat. Esta administració autonòmica sí que té ànima. Té que reaccionar davant de les injustícies, perquè estem davant d'una tragèdia humana col·lectiva i la resposta, com dic, ha de ser pública. Ja n'hi ha prou de familiars fent la seva batalla personal, sense ajuda, sense recolzament, sense suport. Volem una reacció pública a un drama col·lectiu, una recerca global, perquè no són casos aïllats, personals de cada un, són trames amb connexions entre els proveïdors de bebès i els proveïdors de pares i mares. Qui ho organitza? Qui ho lidera? Què ha passat? Com naix aquesta trama que implica a religioses, a metges, entre altres persones? Alguns diuen que té el seu origen en la legislació franquista de 1940 sobre la retirada de xiquets de poca edat a les mares republicanes o presoneres. És eixe l'embrió d'esta trama instaurada en tot el territori de l'Estat? Això sí, pel mig, diners. Els vençuts eren un negoci. Les adopcions, un botí de guerra. En suma, robatori de bebès per motius econòmics. Tot molt viable fins a la llei d'adopcions del 87, perquè les adopcions abans eren privades. A partir d'ahir ja n'hi ha una intervenció pública. Estem parlant de delictes de lesa humanitat, de l'article 607 dins del Codi Penal, com ha reconegut el Parlament Canari. A Argentina, el general Videla va ser condemnat a 50 anys de presó pel robatori de xiquets durant el seu mandat al capdavant de la Junta Militar. Allí va succeir el mateix. Del delicte polític es va passar al delicte econòmic. Estem davant d'una vergonya que ha ocorregut en el nostre estat, que demanda tot el suport per a recolzar a totes les víctimes. I com dia d'això tracta aquesta iniciativa parlamentària. Suport real que canvia les coses a aquestes mares que van plorar un soterrament i ara ploren una tomba buida. A les germanes que anhelen conèixer a la seva altra germana. Perquè a tu no t'han oblidat, estigues on estigues.